Un any més, els barcelonins han tornat a ser un exemple de participació i solidaritat a la cinquena edició del Gran Recapte d'Aliments. 8.000 voluntaris han recollit les donacions que s'han fet en els 700 punts instal·lats a la ciutat, principalment en mercats municipals, supermercats i grans superfícies comercials. L'alcalde Xavier Trias ha visitat el punt de recollida del Mercat de Santa Caterina, acompanyat pel president de la Fundació Banc dels Aliments de Barcelona, Antoni Sansalvador. Tots dos han aprofitat per agrair la feina dels voluntaris i per fer donacions. La veritat és que el Banc dels Aliments fa una feina admirable. La feia quan no hi havia crisi. És a dir, hi ha gent que oblida això. El Gran Recapte i els aconseguir aliments i repartir-los no ha de passar, no passa només quan hi ha crisi econòmica, sinó amb una situació de creixement econòmic que es necessitava, que sempre hi ha gent que ho passa malament. I podem trobar tot bé. La solidaritat de la gent. Estan molt, molt convençuts de que han d'ajudar i ajuden. El jovent no té feina, cases que treballaven marit i muller i no treballen cap dels dos. És clar, si no els ajudem, es moriran de gana, eh? Tenim la sort que tenim una societat molt esplèndida i molt generosa. I tothom, depèn de les seves possibilitats, doncs se'ns aporta aliments pels més necessitats. Es calcula que d'aquestes donacions d'aliments se'n beneficiaran 154.000 persones en situació de risc. Nosaltres el donem a les entitats benèfiques que els fan arribar a les persones que ho necessiten amb tot rigor, perquè aquestes persones venen dirigides pels serveis socials dels ajuntaments. Això és importantíssim per evitar doncs, que hi hagi picardies, d'allò faig cua a tres llocs i tal, i perquè els serveis socials van seguint la marxa d'aquestes famílies, d'aquestes persones, per dir, mira, ara ja té feina, no en té, en canvi necessita més, i les entitats benèfiques ja reparteixen en funció d'aquests paràmetres. Segons Sansalvador, tot indica que quan es tanqui el balanç definitiu es superarà l'objectiu d'aconseguir 3.000 tones d'aliments. I és que el degoteig de persones que han fet donacions ha estat constant al llarg de les dues jornades que ha durat aquesta iniciativa. Tenemos obligación de hacerlo porque me da satisfacción porque un día por unos y otros por otros. Porque con el ritmo que llevamos no sé en què va quedar la cosa. En aquesta edició s'han recollit bàsicament aliments nutritius de llarga durada, com ara llegums, conserves, oli, arròs i pasta. Tot amb un objectiu clar, ajudar els més necessitats.